Hola a totes i a tots, benvinguts i benvingudes un dia més a Parlem Clar, l'espai de grup televisió on abordem diferents temàtiques d'interès general de la mà de veus expertes i de les persones protagonistes. Avui parlem del Patronato de Protección a la Mujer, un organisme franquista que va sobreviure fins i tot en democràcia. Per a parlar del patronato tenim amb nosaltres, per una banda, a Pilar Rasí, supervivent del Patronato de Protección a la Mujer, també psicoanalista. Benvinguda al plató. Hola, muchas gracias. Un plaer. I també per este costat tenim a María Palau i a Marta García, elles són periodistes i investigadores sobre el Patronato de Protección a la Mujer, autores d'este llibre que tenim per ací, Indignas hijas de su patria. Benvingudes al plató. Moltes gràcies. Bueno, abans de començar, sí que m'agradaria fer una breu introducció. Vosaltres publiqueu este llibre el 2023 i este llibre obté la beca Josep Torrent de Periodisme d'Investigació 2021 i per això és possible publicar este treball després d'entenc molt de temps d'investigació. Sí, de fet, nosaltres vam començar a investigar sobre el patronato abans de que ens donaren la beca. Van començar a investigar, van començar a fer entrevistes i va plegar un moment que tenien massa informació per a fer només un reportatge, per a fer només una peça per a un mitjà de comunicació. En aquest moment és quan decidim presentar-nos a la beca Josep Torrent de la Unió de Periodistes i la institució Alfons el Magnànim i comencem a investigar i en el 2023 és el llibre. Jo he de dir, abans de començar, jo me'l vaig comprar en 2024 en la Fira del Llibre de València i jo vaig descobrir el patronato per un podcast, no sabia res en absolut sobre el tema i llegint el llibre vaig veure que vosaltres dieu que una vegada coneguéreu la figura del patronato ja no se ho llevàveu del cap i a mi m'ha de passar el mateix, que crec que és el que passa una vegada que coneixes aquest organisme que no només va existir durant el franquisme sinó que va sobreviure en el màxim desconeixement per part de la gent que no havia estat allà dins o que no havia estat organitzant d'alguna manera. I després d'haver escoltat este podcast, que també contava el testimoni de dos de les supervivents, vaig veure que s'havia publicat el llibre que parlava del cas així en el País Valencià. I vaig dir, jo aquest llibre el vull, i el vaig adquirir en la Fira del Llibre del 2024 i per a mi és un orgull poder fer una tertúlia sobre aquest tema que tant de temps me va portar a obsessionar i que veig que és un poc la dinàmica, una vegada comences a descobrir tot el que va passar allà dins. No puedes parar. No puedes parar. Exactament. Però potser m'agradaria fer-te a mi una pregunta a tu, no? Igual tu pensaves que no sabies res del tema, però si jo te pregunte, sabies que durant el franquisme van existir convents reformatoris als que portaven a les xiquetes rebels, a les xiquetes que es portaven malament? Què em contestaries? Sí, clar, això ja no estranya tant, no? És com aquesta figura de si te portes mal te duguem a les monges. Exacte, darrere d'això si te portes mal estava el patronato. El que no sabíem, nosaltres com a investigadores o inclús la pròpia Pilar com a supervivent, és que existia un organisme enorme d'una magnitud gegant que s'anomenava patronato, però quan ens fiquem a revisar en la nostra memòria col·lectiva s'adonem que sí que ens sona i que sí que havíem parlat del tema, però no havíem ficat el focus on havíem de ficar-ho. No li havíem posat el nom, no? Exacte. Anem a posar en context quan naix aquesta institució. El patronato, com a Patronato de Protección a la Mujer franquista, naix a 1941. Concretament, el 6 de novembre s'aprova el decret i es publica en el BOE el 20 de novembre. Però parlar del patronato no és parlar exclusivament d'una institució franquista, perquè tenim institucions similars en altres contextos temporals, però també geogràfics. Al cas de l'estat espanyol podem parlar primer en el segle XVI, segle XVII, de les galeres o les cases de recollides, i a 1902 es crea el que es coneix com a Real Patronato para la Protección de la Trata de Blancas. Aquest organisme està actiu fins a 1931, és a dir, ja en la Segona República, on algunes veus critiquen el caràcter aristocràtic i eclesiàstic d'aquest Real Patronato i creen en la Segona República el Patronato de Protección a la Mujer. Està clar que les intencions d'aquest primer Patronato de Protección a la Mujer són molt diferents al Real Patronato. De fet, tenim veus dins de la Junta d'aquest patronato com Maria Alejárraga, Clara Campoamor, Victoria Kent, que ens sonen molt i ens sonen molt dins del feminisme, però al final hem de ser clares i hem de dir també que aquesta institució republicana
actuava exclusivament sobre les dones i també les tancava. I en el franquisme, en el 41, el que fa és recollir el caràcter eclesiàstic molt més marcat del primer Real Patronato i el nom República. Però si ens fixem, parlem de que en molts altres contextos, Irlanda, tenim també Dinamarca, França, Argentina, Xile, tenim institucions que porten altres noms, però que també s'han dedicat a controlar els comportaments, les actituds i els cossos d'aquelles dones que per uns determinats motius s'han considerat perilloses per al règim establert en el moment. Abans de seguir parlant del patronato, anem a introduir a Pilar a la conversa. Pilar, aportem aquesta visió més personal i testimoni. En quin moment entres a formar part del patronato? Quants anys tenies i com és este moment en què te porten a un lloc, entenc, desconegut completament? Primero quiero decir algo en relación a lo que ha dicho María, ¿no? Creo que precisamente hablar del patronato, y me alegro que nos hayas traído aquí a conversar sobre este tema, toca muchos aspectos de la realidad sociológica española en la diacronía de la historia. Por un lado, tiene que ver con las mujeres, es decir, podríamos decir que toca aspectos del feminismo actual y del feminismo de los 70. Por otro lado, toca el punto de la memoria histórica, recuperar aquellos aspectos donde, a pesar de los avances democráticos, el tema de la memoria ha quedado siempre en un segundo plano. Y por otro lado, también creo que toca la cuestión de la alianza entre la Iglesia y el Estado, que en el caso del patronato de desprotección a la mujer fue verdaderamente escandaloso y duró, como María y Marta te van a comentar, supongo en unos minutos, hasta 1985. Mi caso particular. Yo nunca supe que había estado en un sitio que se llamaba el patronato hasta que la contingencia de la historia me puso en contacto con Marta y María. Para mí, donde había estado es en un convento de una orden religiosa en el centro de la ciudad de Valencia, en la calle Hernán Cortés y luego en la avenida del Puerto, por ser estudiosa, gustarme leer la música de los Beatles, de los Rollins, por estar atenta a los cambios que se estaban produciendo en Europa desde los años, a lo largo de la década de los 60, y pues sí, me gustaba mucho el cine. Tenía dos compañeros de trabajo que luego fueron director de la radiotelevisión valenciana y el que dirigía los programas de cine de ese canal de televisivo ya que no existe, porque ha sido sustituido por otro. Y mi pecado era que me gustara el cine. Y por lo tanto, como el cine acababa sobre las 9:30 y mi hora de llegar era a las 9, pues me reñían todos los días. Mi familia, y esto creo que también es importante porque toca otro aspecto transversal del patronato. Mi familia era una familia de izquierdas, pero la ideología dominante, sobre todo en relación a las mujeres, también impregnaba a las familias de izquierdas, porque incluso creo que con más radicalidad en la medida en que muchas madres pensaban que nos iban a señalar, ¿no? Como frescas, bueno, las palabras que se empleaban en la época. Mi madre se quejaba de mí hasta que vino una prima mía a Valencia, que era de Madrid, y sospechamos que era policía del patronato. Digo sospechamos porque que era policía sí lo sé, pero que era policía específica no lo puedo confirmar porque no lo sé ni sé cómo saberlo. Y le dijo a mi madre, no te preocupes que yo lo arreglo esto. Y un día, un sábado al mediodía, porque entonces se trabajaba los sábados, yo tenía un buen trabajo, vinieron 3 policías a por mí, yo abrí la puerta, me esposaron y me llevaron al convento de las adoratrices de la calle Hernán Cortés. Ahí empezó mi periplo y pues, no sé si te he contestado cómo llegué. ¿Cuántos años tenía? Eso. Tenía 18 años y fue en octubre, el 9 de octubre. Y sé que fue el 9 de octubre
porque como Marta y María saben, yo era muy estudiosa y aseada, y tenía una libretita donde anotaba todas las películas y todos los estrenos que veía cada semana. Entonces aparecen las películas de la época, maravillosas, ¿no?, que se estrenaban en aquella época y que todos teníamos avidez por saber qué pasaba más allá de nuestras fronteras. Y hay un momento en que está escrito con letra casi de niña, ¿no?, ingreso en el convento de las adoratrices de María Sacramento. Va a apuntar incluso la hora. ¿Qué? Que vas a apuntar incluso la hora. Sí, sí, 2:30 de la tarde y lo pone y todo, ¿no? Mira, está O sea registrado. que la perdida o el riesgo de ser perdido era una chica muy aseada que tenía una libreta con películas de Houston o de... Y esa libreta, entiendo, una vez dentro no la puedes mantener. No, me quitan todo, o sea, me quitan todo, estoy allí unos cuantos días y de allí me trasladan a la Avenida del Puerto, donde puedo ir a trabajar, pero al mismo tiempo estoy obligada a la disciplina de ese otro convento, de esa orden religiosa, que sigue los mismos patrones que la anterior. Pilar està parlant de la policia del patronato i també parla, no, dels convents i de la implicació de l'Església en tota l'organització del que és el patronato. Com s'estructura el patronato a través d'estos reformatoris i d'estes ordes religioses? Al final, la estructura que té el patronato el que li permeteix és estar present en tots els sectors de l'estructura territorial, no? Parlem de que el patronato estava presidit pel ministre de Justícia, encara que la presidència d'honor recaïa en la figura de Carmen Polo de Franco, que era mare i esposa exemplar per a totes les dones espanyoles, era l'exemple que havia de seguir. Després, a nivell nacional, hi havia una Junta Nacional i una comissió permanent que tenien unes funcions molt administratives i després en cada província hi havia una Junta Provincial que s'encarregava de controlar les funcions del patronato. En algunes localitats sí que és veritat que se van crear juntes locals on el patronato considerava que feia falta aquesta influència del patronato i feia falta un poquet més de control, però aquestes juntes tenien un paper molt poc material, molt poc real. Però sí que és veritat, parlaves tu de la importància de l'Església, al final qui controlava i qui s'encarregava del funcionament i del dia a dia dels reformatoris del patronato era l'Església, i era l'Església per dos motius. En primer lloc, perquè va cedir els seus espais, parlem de convents que se van reconvertir en reformatoris per a tancar a les xiquetes que ells consideraven rebels, i per altra banda perquè van cedir tots els seus recursos humans, aquestes monges que s'encarregaven de la reeducació de les xiquetes. Al nostre territori, quants reformatoris o com se materialitzava aquesta estructura, que és el que heu pogut trobar? Aquesta és una part per a nosaltres fonamental del nostre treball, perquè ho parlem moltes vegades en Pilar. A moltes dones li pot passar el mateix que li va passar a ella. Potser reconeguen una façana, reconeguen una porta, reconeguen un espai, però quan tu els preguntes pel Patronato de Protecció a la Mujer no saben que elles van estar allà. Aleshores era molt important incloure en aquesta part final uns mapes que ens va ajudar a fer un amic que es diu Jorge Lleste, també per ficar en valor el seu treball, i ficar unes imatges de com són actualment aquests espais. I nosaltres hem arribat a constatar l'existència de 10 reformatoris. Això no vol dir que només hi haguera 10, és possible que hi haguera més. El problema és que ací al País Valencià els arxius del patronato hem trobat molt poquets, no tenim un fons exclusivament del patronato, com sí que hi ha, per exemple, a Àvila o a Sevilla. Així no, així tenim dins de les caixes de govern civil alguna documentació de la institució. Aleshores és molt més complicat accedir a tota la informació. Això en el cas d'Alacant i de Castelló, perquè respecte a la Junta Provincial de València encara estem buscant la informació. No sabem que hi ha una part a l'Arxiu General de l'Administració a Madrid, però no sabem on està. On estan tots els expedients, on estan totes les fitxes, on estan els exàmens psicològics, els exàmens mèdics que li feien a les xiquetes i que encara no hem trobat. Aleshores vam constatar l'existència de 10 reformatoris i de 3 maternitats.
Les maternitats no depenien del patronato, o sigui, estem parlant de maternitats que ja funcionaven per elles mateixes, independentment del patronato. De fet, el patronato tenia la seva maternitat de referència a Madrid, coneguda com Maternitat de Peña Grande pel barri en el que estava, però en determinades situacions, quan pensem que no hi havia una plaça disponible a Madrid o pel que fora evitaven aquest trasllat, que podia produir-se perfectament, però també podia ser que aquesta xiqueta embarassada la traslladaren o bé al Santo Celo, que estan les tres a València, el Santo Celo, coneguda com la Casa del Pecado Mortal, la Casa Cuna Santa Isabel, que continua sent una maternitat, continua regentada per la mateixa ordre religiosa, que són les Siervas de la Passió, i de fet continua tenint la mateixa superiora, que és Sor Aurora. I per últim teníem un hospital maternal que era la Clínica La Cigüenya, que a molta gent li sona, perquè clar, es van produir molts casos de bebès furtats, d'adopcions il·legals en aquests espais, independentment del patronato. Altres molts vinculats al patronato. Per tant, teníem els reformatoris, d'una banda, i aquestes clíniques, d'alguna manera, vinculades al reformatori. També algunes dones que donaren a llum en el patronat. Sí, estem parlant de que un dels grans pecats, no només per al patronat o per al règim d'aquest moment, per a l'Església, per a la moral que s'imposava en aquell moment i el que s'entenia que era una bona dona i el que no ho era, quedar-se embarassada fora del matrimoni era un dels majors pecats. Aunque hubiese sido violado por un familiar. Exactament. Encara que aquestes relacions sexuals fora del matrimoni hagueren sigut consentides o no, o encara que qui t'haguera violat fora ton pare. Tenim casos de supervivents, de companyes que van ser violades pels seus propis pares. Aleshores, aquestes xiquetes havien de ser apartades, havien de ser ocultades. Per dos motius, perquè entenien que estaven contaminades després de cometre aquest pecat, però també que podien ser contaminants, és a dir, que podien transmetre aquesta malícia a la resta de xiquetes que sí que eren bones xiquetes. I això passava, en aquest cas, per internar-les en les maternitats, en centres, en reformatoris, pensats específicament per a dones embarassades o per a mares, en el cas de que hagueren parit i conservaren a les seues criatures. I per què tanta importància, tant a l'educació femenina com a la pròpia creació del patronato i institucions semblants, com a la repressió que s'exercia sobre les dones embarassades? Perquè les dones, les futures o possibles mares, eren les primeres en educar a aquestes criatures, en transmetre uns valors determinats als seus fills o a les seues filles. I per tant, podien garantir o no aquesta continuïtat del règim en funció de l'educació dels valors que transmeteren dins de la família. Pilar estava dient que una vegada entrares allí dins, te ho llevaren tot, ¿no? Me lo quitaron todo y a partir de ahí, com comences a fer-te una idea d'on estàs, comences a veure altres internes, com són els primers moments? Lo primero que se produce es una sensación de despersonalización, que en mi caso no fue muy grave, porque en toda esta historia yo soy una privilegiada, porque me saca excepcionalmente del patronato un abogado penalista muy importante de Valencia, que era Alberto García Esteve. Eso luego, si quieres, te lo comento. Pero en otros casos hay que pensar que eran mujeres que a veces estaban deslocalizadas. Si eran de Sevilla, acababan en Barcelona. Si eran de gallegas, acababan en Sevilla. Mira, que las pueden llevar donde fuese. Exactamente. Y además de lo que ha dicho María, de que el modelo de transmisión ideológico, también para ellos era un elemento muy potente, también se produce el robo de bebés. Es decir, era una cantera de proletarias o de siervas al servicio de las clases dominantes con los robos de bebés, que no se produce uno ni dos. Al margen del patronato hay asociaciones de bebés robados que de una manera tangencial también hablan del patronato, porque en muchos casos los niños que tuvieron
fueron robados en contextos del patronato. Y hay un elemento más que quiero añadir, porque no ha salido, y es que no solo estaban las maternidades y los reformatorios, estaban también los maricomios, donde a las más rebeldes se les aplicaba correctivos con la psiquiatría de la época, una psiquiatría totalmente reaccionaria, a la cabeza de la cual está un memorable psiquiatra como Vallejo Nájera, donde desde el gen rojo, que es las mujeres que sufrieron esos diagnósticos nazis en la posguerra, hasta la aplicación a las mujeres con otras inclinaciones sexuales, que se les aplicaba correctivos. Bueno, i arriba fins a tal punt, no, la presència dels psiquiàtrics i concretament la possible relació de Vallejo Nájera en el patronato, que el cas d'una supervivent, Mariona Roca, ja va estar tancada en un centre de les adoratrices de Madrid i posteriorment la van traslladar... Ella és catalana, la traslladen de Barcelona a Madrid, exacte. I posteriorment va estar ingressada en una clínica psiquiàtrica. El patronato tenia dos psiquiàtrics en els que col·laborava, que eren Cienpozuelos, de fet hi havia un pabelló que s'anomenava el de las patronatas, y el psiquiátrico de Arévalo. Luego me gustaría decir algo de Cienpozuelos en relación a la época de la República y lo que pasa después. Però quan Mariona la porten a la clínica psiquiàtrica, que no era cap d'aquestes dos, era una altra clínica psiquiàtrica, a ella sí que li van deixar una llibreteta, no sabem molt bé si la tenia, si li la van deixar, però a causa de tots els tractaments que comentava Pilar, en el seu cas xocs insulínics, que li produïen una pèrdua de memòria, va començar a apuntar en una llibreteta, en una agenda, el que li passava en el seu dia a dia. En un d'aquests dies va apuntar visita del doctor Vallejo Nájera. Vale. Aleshores... O sea, és una relació Prou estreta. clara. Sí. Volies comentar, Pilar? No, eso, ¿no? Que creo que es muy importante destacar, porque también es un deber de memoria, la importancia de lo que en ese triple movimiento contra las mujeres, que no éramos mujeres modelo de la feminidad franquista, a donde se llegó, y se llegó muy lejos. Se llegó muy lejos con aspectos represivos que hoy serían impensables, pero que pueden volver en cualquier momento si no tenemos un poquito de cuidado, ¿no? Entonces, quería decir lo de Cienpozuelos, porque descubrí muy recientemente, por una ponencia que tuve en el Ateneo de Madrid, que precisamente Cienpozuelos era el psiquiátrico más vanguardista desde el punto de vista psiquiátrico. Yo me dedico a esto, por lo tanto sé de lo que hablo, en la época de la República. Y no es de extrañar, la consecuencia es que precisamente el franquismo lo hizo el psiquiátrico más reaccionario de todos los psiquiátricos. Hace poco me leí un librito que me regaló Patricia sobre los psiquiátricos en España en los años 70, y es muy interesante ver precisamente qué pasaba a nivel de la psiquiatría en España, ¿no? Y cómo las mujeres arbitrariamente eran encerradas allí, incluso para robarles sus patrimonios. Pero en el caso de, por ejemplo, de chicas lesbianas, ¿no? Con inclinaciones sexuales, afectivas, diferentes al modelo oficial, pues les hicieron verdaderas barbaridades. Algún psiquiatra se rebeló contra eso y también escribió, y tenemos documentación, pero ya en la transición, ¿no? Cuando fue posible, porque antes no. Xiques, anem a fer una breu pausa i de seguida seguim parlant. Tornem després de la publicitat.
Continuem parlant del Patronato de Protecció a la Mujer i de com s'organitzava la implicació de l'Església. També estàvem parlant de la implicació de la psiquiatria i de quines maneres les dones eren subjugades a seguir aquest model de dona i de mare que havien de seguir a l'època franquista, perquè, com dèieu abans, eren les encarregades de transmetre tots aquests valors. Pilar havia dit que en un primer moment les posen, havies dit, i se t'emporten a aquest reformatori. Vosaltres que haureu escoltat i que haureu estudiat altres casos d'entrada a aquests reformatoris, com solia ser aquest primer pas? Perquè entenc que també depèn molt de la història de cadascuna. Sí, depèn, cada supervivent té la seva història, però jo crec que pel que preguntes el més important d'assenyalar, i és una cosa que nosaltres sempre diguem i sempre denunciem de certa manera, és que si el patronato va estar actiu durant 40 anys és perquè hi havia com a mínim una espècie de consens social que va permetre que totes aquelles xiquetes que s'escapaven d'aquest model de dona que havia imposat el franquisme acabar internada en un reformatori. Parlem de que hi havia moltíssimes maneres d'acabar en un reformatori del Patronato de Protecció a la Mujer, parlem de batudes pel carrer, però també parlem de xiquetes denunciades pels seus familiars, per cures, per professors, per monges, per metges. Al final és el que diguem, tota la societat se va ficar d'acord per a denunciar aquestes xiquetes i per a que aquestes xiquetes acabaren tancades en algun centre. I existia alguna figura que s'encarregara d'esta supervisió, d'anar a buscar a aquestes xiquetes que s'eneixien de la norma? Sí, estava la figura de la celadora, que després va canviant de nom, però sí que és veritat que el patronato tenia el seu cos de dones principalment que s'encarregava de vigilar els espais públics i de vigilar aquells espais on s'entenia que era més probable que hi haguera uns comportaments que no estaven d'acord a la moral de l'època. Parlem que se van vigilar les sales dels cines, les platges, els carrers, qualsevol espai on se poguera cometre alguna immoralitat estava vigilat. També en el llibre veiem alguns exemples d'aquestes cartes, d'aquests documents on s'especifiquen els motius o els motius pels quals entren o aquests moments en què havien detectat immoralitats i moltes vegades estaven relacionats en espais de ball o de festa o en les platges i aquesta policia moral detectava que allà s'estaven cometent immoralitats que entenc que en moltes ocasions era simplement joves relacionant-se en un espai públic. Pilar, tu arribes a conèixer dins del patronato altres xiquetes. Per quins motius acabaven ahí? Bueno, es una cosa que yo transmito siempre y es que en el patronato la procedencia de las chicas que estábamos allí era transversal a la sociedad. En mi caso yo era de una familia de izquierdas, pero las familias del régimen también llevaban muchas veces, encerraban a sus hijas en el patronato, pues por ejemplo, porque llegaban a la universidad y se encontraban con el ambiente universitario de la época que era bullicioso y bueno, las metían, por ejemplo, tenemos el caso de una compañera nuestra que es Rocío Paso Jardiel, hija de Alfonso Paso y nieta de Jardiel Poncela, que estaba en el patronato. De hecho, en el Día del Perdón que tuvimos en Madrid, sí, ella testimonió también, ¿no? Y en el caso de mi experiencia personal, en Hernán Cortés, yo hice amistad con una chica que vivía cerca, en el centro de Valencia, de la burguesía franquista valenciana, que estaba ya 1 año y pico. Ella estudiaba primero de filosofía y en cuanto sus padres vieron el camino que llevaba primero de filosofía en los años 70, imagínate cómo sería aquello, naturalmente la metieron inmediatamente en el patronato y no tuvo tanta suerte como yo, porque ella sí que se quedó en Hernán Cortés. Entonces no es cierto lo que dicen, que eran chicas perdidas, un riesgo de caer y todas esas patrañas, ¿no? Sino que era una moral impuesta para perpetuar el franquismo.
I això de les dones caigudes o en risc de caure, que també ho nomeneu al llarg del llibre, això què significava? Perquè pel que estem veient era un gran ventall de possibilitats. Sí, efectivament, al final hi havia, així com hi havia moltíssimes maneres d'acabar en el patronat, també hi havia moltíssimes formes, no?, de ser considerada una dona caiguda o en risc de caure. Parlem de que en el cas de Pilar va acabar tancada per anar al cine, no?, o a plegar tard a casa, però parlem de dones que portaven la falda molt curta, que anaven pel carrer de la mà d'un xic, que fumaven pel carrer. També, ho parlàvem abans, no?, dones que es quedaven embarassades fora del matrimoni, ja fora de manera consentida o no consentida, però també mostrar una sexualitat diferent a l'heterosexualitat o la simple acusació de tindre totes aquestes actituds, perquè tampoc feia falta demostrar-ho, sinó que algú te denunciara per fer-ho, no? Parlem també de dones que van estar tancades per manifestar-se en contra de la dictadura. Al final és el que parlàvem, qualsevol comportament que s'allunyara un poquet d'aquest model estricte que el franquisme va imposar a les dones podia acabar tancada en aquests centres. I una vegada passàveu a formar part d'estos reformatoris, la pàtria potestat continuava sent dels pares, passava a ser de l'Església, com funcionava això? Crec que millor pot contestar a eso es Pilar. Pilar. No, mis padres, como se dieron cuenta de lo que había pasado, me quisieron sacar de allí. Esto lo sé por mi hermana, que lo han contado a Marta y a María y en un programa, pero se dieron cuenta de que habían perdido la patria potestad. Entonces, que ya yo pertenecía al Estado y por lo tanto ellos no podían decidir sobre mi salida de allí en absoluto. Por eso, si yo salí, y creo que soy la única persona que ha salido del patronato, fue porque un abogado dijo: o esta chica sale inmediatamente o presento una querella criminal, o como se llame jurídicamente, porque igual lo he dicho mal. Y, oye, mano de santo, salí enseguida. Quin any era? En 1970. Pero yo creo que sabían perfectamente quién era Alberto García. Ho sabien i sabien que l'única reforma legislativa que es va fer en més de 40 anys, des de 1941 fins a 1985, va vindre l'any 1952. És l'única reforma legislativa que se va fer respecte al Patronato de Protección a la Mujer, que bàsicament el que feia és ficar sobre el paper qüestions com la possibilitat de llevar la pàtria potestat als progenitors, unes qüestions que realment ja es venien fent, però que en aquesta reforma legislativa van prendre un cos legal que abans no tenien. Dins del patronato, com era el dia a dia? Perquè, clar, estem parlant de com s'arribava ahir, però les diferents supervivents heu parlat de treballs forçats i que també s'utilitzaven per a nutrir a les grans empreses, a les grans marques, fèieu treballs no remunerats y a més en condicions infrahumanas. Infrahumana. Yo trabajaba fuera, porque volví a la empresa donde trabajaba, una empresa de ascensores muy conocida en Valencia, pero mis compañeras y todas las supervivientes, sobre todo en otras condiciones, pues cuentan que trabajaban desde para el Corte Inglés, como para la Expo de Sevilla, ¿no?, el que fue en el 72. Para el Mundial también de fútbol. Barbaridades. Nunca les pagaron y era todo un negocio. Si era un negocio lo de los bebés robados, el trabajo esclavo de las mujeres era también, al punto de que podemos enlazar las dos cosas, porque hasta que no hacían el trabajo a destajo que les pedían, a veces no podían dar de mamar a sus hijos. Y eso lo cuentan muy bien algunas compañeras mías, ¿no?, de que ellas tenían el pecho lleno de leche, el niño estaba sin comer, pero si no cumplía, eso se llama sadismo, se llama tortura, ser malas personas, se trata
de hacer un uso del poder de lo más repugnante que yo conozco. A mí no me ha pasado, pero sí que conozco a mucha gente que le ha pasado. Què estaves dient? No, anava a dir inclús que parlaven de que en alguns casos esprits plens de lleig, no? Però que també podien inclús escoltar-los plorar o sabien que probablement estarien plorant. I nosaltres sempre parlem, tant en els tallers com en el cas dels casos de bebès furtats o d'adopcions il·legals, parlem d'una qüestió d'utilitat. O sigui, al final, totes aquelles dones que eren allà tancades per a una reeducació moral, per a fer-les bones dones, més enllà d'aquest propòsit que recollien el decret de fundació, havien de ser útils. I aquesta utilitat en aquests casos passava per una utilitat econòmica. Hay una anécdota que escuché en una conferencia de que también se hacían bordados para dotes. Y alguien contó que los bordados olían a leche, ¿no? Olían a leche de las mujeres con bebés que estaban bordando para otras mujeres. Todo eso sin cobrar. O sea, realmente parece una tontería, pero que una dote, de lo que entonces se llamaba la dote, mi madre también me compró toallas y sábanas, que nunca he usado en mi vida, pero que la dote bordada de una mujer que se va a casar huela a la leche de una mujer que no puede alimentar a su hijo, me parece cruel, parece sádico. Sí, jo també ho volia dir, perquè Pilar sí que ha dit que ella tenia el seu treball, anava a treballar, però crec que no ha quedat molt clar que Pilar anava a treballar però que el seu sou, el seu salari, era per a les monges, no se'l quedava ella. Y que ir a trabajar no implicaba que cuando llegara no tuviera que fregar el suelo arrodillada, ¿eh? Efectivament. I de fet, la primera vegada que Maria i jo vam entrevistar a Pilar, que ja fa molt de temps, clar, quan Pilar ens va contar que ella no ingressava res del seu treball, nosaltres, òbviament, ens vam quedar molt sorpreses i li vam dir, però Pilar, tu com permeties que no te pagaren? Clar, i ella ens va dir una frase que a mi sempre se m'ha quedat molt marcada i que sempre que contem la història de Pilar jo la recorde, perquè ens va dir, heu de pensar que en la ment d'una xiqueta de 18 anys que està tancada en un reformatori, per a mi només eixir al carrer ja era com si m'haguera tocat la loteria. Aleshores jo crec que està bé també fer eixa... N'hi hauria internes que no eixirien, entenc. No totes les internes tenien aquesta oportunitat. Y si salían eran trabajos cercanos a la avenida del Puerto, como por ejemplo una que conocí, una compañera que no coincidió conmigo, que trabajaba en una fábrica de sardinas, ¿no? Trabajos o en un supermercado cercano, es decir, y encima era un favor que te hacían si salías fuera a trabajar. O també era molt habitual que en molts casos pogueren eixir a servir a una casa. El problema venia quan el senyorito de la casa et violava, perquè de nou la castigada, de nou la assenyalada, si et quedaves embarassada, probablement la traslladada a un altre centre series tu, mai seria ell. Pilar ha parlat de fregar, ¿no? Ahí en el piso. Quins eren estos treballs que se feien allí, a banda del que estem parlant de costura i d'estos tallers, treballs físics, quins eren? Què se feia? Netejar el reformatori, entenc, també? Era feina vostra? Sí, pero no piensas que es como tu casa, ¿eh? Aquello eran... Enorme, ¿no? Enormes, eran conventos enormes, o sea, y además las monjas tenían una estructura de mando muy concreto y muy poco empático, podríamos decir con lenguaje de hoy, ¿no? Al contrario, con insultos verbales, ¿no? y con recriminaciones cuando una no era muy habilidosa. O sea, yo tenía la suerte que sí que era habilidosa, pero en fin, uno no tiene por qué saber fregar. I que éreu molt jovenetes. Vull dir, n'hi hauria gent també més jove de 18, ¿no? Entonces, con 18 años ya habíamos fregado mucho. Ja m'imagino. Incluso en casa. Sí, bueno, però estem parlant de... Segons la llei, les xiquetes que entraven allí tenien entre 16 i 25 anys.
segons la llei. Nosaltres hem trobat casos, no de majors de 25, això no, però sí de menors de 16 anys. Al final estem parlant, i nosaltres sempre ho recalquem molt i ho hem comentat al principi, però el Patronato va ser una de tantes institucions de repressió contra les dones, exclusivament contra les dones, que va crear o que va recuperar d'altres contextos el franquisme, i sempre en l'ajuda material, en l'ajuda econòmica, en l'ajuda ideològica de l'Església. No ens podem oblidar, i en aquest cas també de la psiquiatria. Però a banda del Patronato teníem el Tribunal Tutelar de Menors, teníem l'obra de redenció per a mujeres caïdes, teníem les presons de dones, teníem els psiquiàtrics, teníem el matrimoni també en molts casos. Hi ha dones que... Sempre que parlem del Patronato estem parlant de xiquetes, però estem parlant de dones solteres. Aleshores, una via d'acabar en aquesta institucionalització era el matrimoni. Moltes supervivents coincideixen, moltes, a l'hora de parlar, a l'hora de dir que intentant fugir del Patronato es van casar. Elles normalment sempre gasten la mateixa frase que diuen «me casé con el primero que pasó por ahí». Sempre és la mateixa frase sense haver-se ficat d'acord. I després de la barbaritat del Patronato va vindre la barbaritat d'una relació de violència masclista. No es mi caso, que es todo lo contrario, porque si a mí me sacó Alberto García Esteve fue porque yo tenía un noviete que estudiaba medicina y era uno de los 300 represaliados de la Universidad de Valencia de medicina, que se enteró de que yo, se enteró que no me veía y por lo tanto preguntó por mí y fue él el que habló con el abogado, ¿no? Entonces, en mi caso, que yo estaba en riesgo de caer, que nunca estuve, pero eso sí te digo, en cuanto salí del Patronato, me fui a vivir con él con 18 años, me fui a Ibiza, me metí en el Partido Comunista. Todo lo contrario a lo que perseguían. Exactamente, todo. Y dime cualquier cosa que ellos perseguían evitar en mí, pues eso lo hice. Bueno, las drogas nunca me han gustado mucho. Porque algo te habías de deixar. Pero no porque yo, si me llegan a decir que no me drogara, me drogo. Ja. Claro, era també, jo crec que d'alguna manera s'alentava aquesta rebel·lió, perquè eren unes condicions molt estrictes. Estàveu dient que una de les maneres d'eixir era casar-se. Quines altres maneres n'hi havien d'eixir? Perquè, per exemple, fer-se monja podria ser una manera també, no? També era una manera que en realitat no era una manera d'eixir, era de quedar-se dins, però amb un altre estatus dins del convent, encara que, pel que sabem, tampoc eren del tot ben tractades quan es quedaven com a monja dins del reformatori. Una altra manera era fugar-se, el que passa és que moltes vegades parlàvem abans de la deslocalització, no? Si tu eres una xiqueta de Barcelona que està tancada a Madrid i te fugues, no saps on anar, no saps a qui buscar, no saps què fer i moltes vegades per no acabar dormint en el carrer acabes tornant al reformatori o acaben pillant una altra vegada pel carrer. I hi havia una altra manera que és la més dramàtica, jo crec, que és moltes vegades el suïcidi. Moltes xiquetes se van suïcidar dins dels reformatoris del Patronato. De fet, la investigadora i supervivent Consuelo García del CID, ella sempre diu que en el Patronato no tenim mortes en les cunetes, però tenim moltes suïcides que mai anem a saber quantes van ser realment. En el 1983, que ja era democràcia, va haver un suïcidi, no? Que va ser més sonat, una jove que tenia 15 anys, Immaculada Valderrama, en el reformatori de Sant Fernando de Henares, que també va ser un poc, diguem, el punt de partida de començar a parlar en premsa, perquè estem parlant de l'any 83, i de començar a publicar articles de com podia ser que no que continuarà aquesta institució, sinó que continuarà en unes condicions com si per ella no hagueren passat els anys. Sí, sempre diguem, no? I perquè per una banda sí que va ser així, que la mort d'Immaculada Valderrama suposa que sense que ella ho sapiguera va suposar l'inici del tancament del Patronato. Van passar altres moltes coses, però entre elles una va ser la mort d'Immaculada Valderrama, que pot ser un suïcidi o no. Al final el que es parla en la premsa de l'època és que el discurs oficial parla d'una mort mentre Immaculada intentava fugar-se del centre, però les seues companyes
en un moment determinat diuen que no els quadra del tot. Fins així podem llegir, no? Perquè com tantes altres històries del patronato encara ens queda molt per saber, però bueno, sabem, que és la meva dada preferida sempre del patronato, sabem que altres coses van passar en 1983 i en 1983, per exemple, la Generalitat Valenciana va assumir les competències del patronato que es van traslladar des del Ministeri de Justícia, en aquest cas a la Generalitat Valenciana, i també en 1983 es va fer aquest traspàs de funcions a la Xunta de Galícia, i qui signa per la Xunta de Galícia com a secretari de la comissió mixta no és un altre que Mariano Rajoy. Ostres, Aleshores, clar, això no ho sabia. quan comences a Ahí es investigar... cuando María siempre dice, ¿a qué creéis que es Rajoy? Clar, és que avui no tenim públic per a preguntar, sempre preguntem i sempre es diuen Fraga, i no és Fraga, va ser Mariano Rajoy, el que esperem algun dia poder preguntar-li si sabia el que estava signant, perquè pot ser no. No crec que se'n recorde, jo. Com Jo tantes crec que altres no, persones. claro, no crec que- La memòria a vegades... Portarlo así es difícil, pero bueno, Sí. si preguntem m'ho contareu. Exacte, però quan anem trobant històries, quan anem trobant noms, volia dir això perquè s'adonem de fins a quin punt el que comentava Marta abans, no? Fins a quin punt el patronato estava present en la societat. Estava present en la vida de tantes dones com Pilar, a qui els van parar la vida durant una temporada, uns Pero mesos. fijaros en el anacronismo. Por un lado, ya había ocurrido, yo siempre pongo esta referencia, el Mayo francés, que es en el 68. Y años después se suicida, o lo que sea, una chica por estar encerrada en el régimen franquista sin poder salir. Mientras estaban los Rollins, los Beatles, el rock and roll, incluso podríamos decir el dúo dinámico, ¿no? O los Bravos, por citar a otro personaje. Eran dos Españas muy radicalmente diferentes y las mujeres, las niñas, adolescentes de aquella época pagamos las consecuencias y que nunca han hecho nada políticamente para rectificar ese abuso. No, és que contra- aquest exemple del 83, jo crec que el que fa és demostrar que el que van fer políticament va ser tot el que van poder per la continuïtat d'aquesta institució. És a dir, d'ahir venia la meva reflexió de la presència, no? El patronato va estar present en la vida de tantes xiquetes, avui dones com Pilar, però és que el patronato, o dins del patronato, també estaven presents molts noms que avui ens sonen d'altres espais i que en el seu moment van fer possible que això continuara. Sí, a més, pel que parlava Pilar, no, dels dos models de societat que hi havia, jo crec que és encara més important assenyalar com en les memòries dels últims anys, les últimes que podem consultar, perquè en teoria el Patronato de Protecció a la Mujer feia memòries anuals, però la realitat és que de 40 igual hem pogut accedir a 10 o 11 només. Ens falta moltíssima informació, però en les últimes que podem consultar, que són de 70, 72, el patronato el que parla i el que diu és que està vinguent molta gent de fora, molts turistes, i això el que fa és que hi hagi molta més immoralitat de la que hi havia abans i parlen de la necessitat de tindre més centres i més recursos per a controlar a la població femenina, ¿no? No puedo dejar de decir lo que dice mi expediente, porque lo conseguí hace muy poquito tiempo, hace 2 meses, ¿será, María? Por ahí, un poco Por més ahí. igual, pero mesos. Escribí a las adoratrices y lo pedí. Bueno, es interesantísimo desde el punto de vista sociológico, porque pone que mi delito, le hace pecado, era querer pertenecer a una clase social que no pertenecía y ir con melenudos de la nueva ola. Con melenudos. Esos melenudos fueron los que no fueron Mariano Rajoy, sino que luego fueron políticos, periodistas, médicos, abogados, es decir, constituyeron un nuevo tejido social. Sí. Bueno, però diu una veritat l'expedient, perquè hi ha una frase molt curteta però molt clara que diu «llega tarde a casa».
Y ahí tienen razón. Sí, llegaba tarde, media horita. Exacto, pero esa frase es la única verídica del expediente. No ha salido, pero el llegar tarde a casa implica también otro tema. El tema de si estabas completa o no estabas completa. Yo llegué tarde a casa, pero de verdad que no me estaba corriendo una juerga con mis... por ahí, sexual. Estaba en el cine. De hecho, cuando me hacen la prueba de virginidad, yo soy virgen. Mi hermana, que tiene 7 años menos, al contrario, era muchísimo más progresista sexualmente, porque yo todavía vivo las campanadas del franquismo, la moral de la época. O sea, yo me rebelaba, pero no del todo. Eso me lo oye mi hija, que tiene 35 años, y dice, pero vamos a ver, esta loca que está diciendo, ¿no? O sea, con 18 años virgen, está mal de la cabeza, ¿no? Bueno, però la moral en aquell moment era molt estricta. Anem a quedar-nos en això de completa i no completa. Per al següent bloc anem a fer un xicot de descans i de seguida continuem. No se'n vagin, que tornem després de la publicitat. Ens havíem quedat parlant d'aixes proves de virginitat, que és un tema que no havíem tret encara al programa, que te feien quan entraves ahí per a veure si eres completa o no completa, en aquests termes, segons com conteu al llibre. Com funcionaven aquestes proves o com demostraven aquest estat de virginitat? Aquestes proves solien fer-se, i dic solien perquè si una cosa tenim clares les investigadores del patronato és que el patronato mai va seguir cap tipus d'ordre i era com que amb cada xiqueta feia un poc el que podia, no? Però bueno, aquestes proves solien fer-se en el que se denominaven centres d'observació i classificació, que solien ser la primera parada de les xiquetes quan entraven en aquesta roda del patronato, i dic solien perquè, per exemple, en el cas de Pilar no va ser així. El centre d'observació i classificació, que era el reformatori de l'Avinguda del Port, va ser la seva segona parada i no va ser la primera. En aquests centres el que es feia era, entre altres proves, saber si les xiquetes estaven embarassades o no, si eren víctimes de prostitució o, efectivament, si estaven completes o incompletes. També parlen de si mostraven comportaments homosexuals o altres anomalies d'ordre mental, i utilitzen aquests termes. I lo de completa o incompleta és molt important perquè, segons el que figurara en el teu expedient, el teu destí final dins de la institució anava a ser un o anava a ser un altre. O sigui, que podies anar a un lloc diferent, segons si havies mantingut o no relacions sexuals. Clar, perquè s'entenia que si havies mantingut relacions sexuals havies comès el pitjor pecat que podia cometre una dona. Pilar, jo no sé si m'equivoco, me corregeixes, però vosaltres heu participat en programes, documentals, etc. I crec que eres tu la que deies en un moment donat que en aquesta època la sexualitat de les filles d'alguna manera posava en problemes a les mares. Per a elles les confrontava d'alguna manera amb la seva pròpia sexualitat. Sí, yo lo digo desde el psicoanálisis porque es evidente, pero hay una investigadora, que no sé si es Guillén, Carmen Guillén, que también lo dice en su tesis doctoral, y es que en aquella época la sexualidad de las hijas era muy problemática para las madres. Piensa que las madres también eran mujeres, y en la moral franquista había una dicotomía entre el ama de casa y la mujer casquivana, ¿no? Eso de, y habían canciones incluso que hablaban de tengo mi corazón repartido, de cómo se puede querer dos mujeres a la vez y no estar loca. Una es la madre de sus hijos y otra es la amante que tienen fuera. Esas dicotomías horrorosas que duraban a veces por años o la vida de una pareja toda la vida, ¿no? Había una dicotomía. Entonces, ellas lo sufrían como mujeres, pero creo que entonces también
ejercían una represión terrible sobre sus propias hijas, porque no toleraban, pero no porque fueran malas personas, sino por la propia estructura social, no toleraban la sexualidad de sus hijas. La de sus hijos sí, pero no la de sus hijas. ¿Por qué? Porque ponía en evidencia a qué grupo iban a pertenecer, si a las amas de casa negadas o a las casquivanas. Claro, mi modelito era de las casquivanas, no del ama de casa tradicional. ¿Y por qué? Porque es una falsa dicotomía. No hace falta ni ser casquivana ni ama de casa tradicional. En mi testimonio, mi pequeño testimonio en el día del perdón de la Confer, yo dije que salir del patronato me enseñó algo fundamental, y era no dicotomizar entre el amor y el deseo, a ser amante de mis parejas, a ser novia, amante, creo que hemos entendido perfectamente lo que quiere decir, ¿no? Y que se podía terminar una relación, pero desde luego no por la dicotomía entre la mujer del amor y la mujer del deseo, como en la època franquista. I ara que Pilar està parlant d'això de casquivana, que és un terme que per cert no coneixia, en el llibre, en el llibre parleu i dediqueu un capítol a aquesta dicotomia entre abolicionisme i reglamentació de la prostitució, i perquè un dels objectius que perseguia aquesta creació del patronato com a organisme era d'alguna manera controlar aquest abocament de les dones a la prostitució. Era un dels objectius que perseguia, no? Bueno, realment és veritat que hi ha uns anys, els primers anys del franquisme, que el que hi ha respecte a la prostitució és un buit legal realment, però el que es busca és controlar sobretot la prostitució clandestina de menors d'edat. Però jo crec que més enllà de la reglamentació que fa després el franquisme, fa una reglamentació abolicionista, no? Crec que l'important és el que comentava Pilar d'aquesta dicotomia, perquè parlem sempre de la doble moral del franquisme respecte a la prostitució, perquè d'una banda les dones que exercien la prostitució, que moltes vegades, sobretot als primers anys del franquisme, acabaven abocades a exercir la prostitució perquè s'havien quedat sense familiars i sense... Porque pertenecían a los vencidos y a veces no tenían maridos. Efectivament, i moltes vegades acabaven abocades a exercir la prostitució per poder sobreviure. Però sí que és veritat com se castiga a les dones que exercicen la prostitució, però per altra banda s'entén que és com inclús un rite de pas en els homes que han de ser homes experimentats en el terreny sexual i que per tant necessiten la prostitució, com aquests dos vessants que també se ve reflexada per exemple, en el control de les malalties de transmissió sexuals, com són elles les encarregades i les que són vigilades, no són ells els que són els transmissors de les malalties sexuals. Per tant, jo crec que aquesta dicotomia de la que parlava Pilar se ve molt clara amb el tema de la prostitució. Hay una cosa que acabo de recordar escuchándote, Marta, y es una cosa que pasaba en los pueblos, y es que llevaban a las ciudades a los jóvenes a desbravar, que consistía en llevar a los jóvenes 2 generaciones de diferencia, una falta de vergüenza desde mi punto de vista, a que fueran a prostitutas para que tuvieran los primeros contactos sexuales con prostitutas. ¿Por qué? Porque a la novia había que mantenerla virgen y no sé qué rollo más, ¿no? Y claro, es que alimentaba la propia estructura, la dicotomía. Para follar, la prostituta; para casarte con una que es virgen. Claro, tenía consecuencias terribles sobre ellos. Y el machismo, porque a veces hablamos de machismo y olvidamos que se articula en la diaconía de nuestra historia. Un señor que dicotomiza entre la mujer del amor y el deseo va a ser machista seguro, porque no va a respetar a ninguna de las dos. De hecho, no respeta a ninguna de las dos cuando se acuesta con la una y con la madre de sus hijos no. En este documental, el que jo he vist que participàveu les tres,
També en un moment donat se deia, ja no recordo quina supervivent, però deia esta era, diguem, la teoria, però jo no vaig veure en tot el temps que vaig estar allí ninguna persona que estiguera allí per prostitució. Era Pilar. Sí, Lo vas a decir tú. Es que no, pero Consuelo también lo dice igual que yo, Consuelo Sí, García pero del la Cid. frase que se emitís es la tegua. Yo no he visto ninguna prostituta en el patronato. Podría decir que sí, no habría ni, sino niñas vencidas, no caídas, vencidas por las monjas. Realmente triste y aplastadas, porque algunas, antes he hablado de la muchacha de la burguesía valenciana, pero también habían otras que veían a la Virgen y tenían visiones, no por ser psicóticas, que eso yo entiendo un poquito, sino simplemente porque era una manera de salvarse dentro de la estructura carcelaria que implicaban los conventos y lo que se llaman los reformatorios del patronato. Sí, a més, respecte al tema de la prostitució dins dels reformatoris, hi ha, a més, dos xicotetes coses molt importants. La primera és que els primers anys el patronato ja parla de que en aquesta labor de dignificació moral de les dones que ha de fer, parlar només de la prostitució és limitar-se molt. Per tant, ahir obri tot un ventall de possibilitats de xiquetes que són tots els motius dels que hem anat parlant abans. I una de les coses que sí que parlen algunes supervivents i que sabem és que si alguna xiqueta ahí dins acabava exercint la prostitució era perquè quan inicia del reformatori no tenia una altra manera de poder sobreviure. Era el propi organisme i la pròpia institució qui enviava aquestes xiquetes a exercir la prostitució. Clar. I com hem vist al llarg de tota la conversa, els motius pels quals arribaves ahir eren diversos, eren molts i diria qualsevol, no? Qualsevol motiu era suficient per acabar allà dins i d'alguna manera és que formar-te no és la paraula, ¿no? Adoctrinar-te perquè arribares a ser aquesta dona que havies de ser. Y no olvides que si algunas estábamos allí, el resto de las mujeres que no estaban allí estaban amenazadas con que si se portaban mal irían a las monjas. Es decir, que abarca a todas las mujeres. Exacto. Unas estuvimos, otras no estuvieran, pero no hay ninguna diferencia, porque las que no estuvieron también estaban amenazadas. Estaven amenaçades o estaven en qualsevol de les altres institucions creades o recuperades, que és important aquest matís, per a controlar a les dones, però en altres aspectes. Perquè, de fet, encara que es parla de que el patronato es crea per a controlar la prostitució clandestina, és que en el mateix BOE que es publica el decret de fundació del patronato, es publica també el decret de fundació de la obra de redenció para mujeres caídas, que és inclús més desconeguda que el patronato, que mai recordo el número exacte de reformatoris o presons especials per a dones que hi havia a l'estat espanyol. Eren molt poquetes, no era com en el cas del patronato, que hi havia molts centres en tot l'estat espanyol, en aquest cas estarà vora una decena, però és que teníem uno en Santa Maria del Puig, el teníem així al costat, i eixa sí era una institució creada per a controlar la prostitució. El que passa és que, com totes les institucions repressives, al final els motius barrejaven delicte en pecat, confonien delicte en pecat i confonien també els límits. Parlàvem abans de l'edat, no? Les menors de 16 anys teòricament havien d'estar tutelades pel Tribunal Tutelar de Menores o per l'obra de protecció de menors. Però algunes anaven al patronato. És que al final l'aparell repressor, l'aparell de control és tan gran que després d'aquesta amenaça, si es complia aquesta amenaça, hi havia molts puestos als quals te podien portar i podies estar en un i després podies anar a un altre. La institucionalització en el moment començava podia allargar-se durant anys. Pilar ha dit abans, jo no sabia que on havia estat era el patronato fins que parles en elles dos, no? Per què creieu que en els últims anys esta figura del patronato, per anomenar-la d'alguna manera, ha pres la rellevància que a poc pareix que comença a tindre? Es muy interesante, y si me dejas lo cuento yo, que resulta que Marta y María van a dar una conferencia sobre el libro y una amiga mía
de la época. Abans, el llibre encara no estava publicat. Pues cuéntalo tú. No. Entre los dos. Bueno, a la limón, lo hacemos a la limón las tres. Pues una amiga mía, pero que era de la época del Partido Comunista, cuando yo estuve en el PC, las escucha y se acuerda que hacía 40 años yo le había contado que me habían metido en las monjas y tal y cual, y habla con ellas y se lo dice, oye, que yo tengo una amiga que estuvo ahí, que yo recuerdo, que una memoria, vamos, a mí me contaron cosas hace 40 años mis amigas y no me acuerdo, pero seguramente le debió de impactar mucho, ¿no? Claro. Entonces me llamó por teléfono para ver si le podía dar a Marta y a María mi teléfono. Yo dije que sí, y entonces fue cuando vinieron a verme, me hicieron una entrevista, también estaba Carmen Monzonís, estaba mi hermana, y ahí nos conocimos. Pero es muy interesante porque si ella no hubiese recordado, no hubiesen podido ampliar con un testimonio más. Y creo que el hecho de estar hablando en los medios de comunicación, de que haya investigación al respecto, que las más jóvenes en las nuevas formas de transmisión por las redes lo transmitan, va ampliando el círculo de gente y por lo tanto gente que se atreve más. Claro. Porque al respecto quizás tendríamos que comentar también que muchas mujeres ocultaron que habían estado allí. No fue mi caso, mi familia siempre lo supo, mis hijos, ningún problema, pero hay mujeres que no, que se construyeron otro relato y muchas veces les cuesta salir a la luz porque tendrían que volver a reconstruir su historia. Y a lo mejor sus hijos no saben nada, su marido no lo sabía, cosas de este tipo. Y esto es muy interesante porque ¿por qué no lo contaban? Porque se sentían culpables. Y también doble vergüenza, a lo mejor. Doble vergüenza. Cuando eran víctimas, y digo víctimas en el sentido de víctimas de una institución que las maltrató. O sea, tenían vergüenza, no lo contaban y encima han tenido que volver a construir un relato sobre su propia vida que es falso. Sí, a més... Per què penseu que s'està parlant? No, però digueu el que aneu a dir. Sí, no, és que anava per ahí. A més, jo crec que passen diverses coses. Primer, jo crec que no diré totes perquè no són totes, però la majoria d'investigadores sobre el patronato som gent que té la nostra edat o una miqueta més, no? Som les filles o les netes d'aquelles dones que van estar tancades o que podrien haver estat tancades. Però sí que és veritat que ho mirem i ho contem amb una distància generacional que ens fa fàcil parlar, perquè ja no tenim aquesta por d'acabar nosaltres tancades en el reformatori. I perquè, a més, jo crec que s'ajunten dues coses, que va ser, de fet, les dues coses que ens va passar a nosaltres i que ens van portar a investigar sobre el patronato. La primera és pensar que per temps cronològic i per espai, les nostres mares, les nostres ties i les nostres iaies podrien haver estat tancades i no ho van estar per sort o perquè no va tocar, però podrien haver-ho estat. I una altra cosa que passa i que impacta molt i que fa que vulguis investigar sobre el tema és que estem parlant de comportaments i d'actituds que a dia d'avui nosaltres com a dones joves tenem molt interioritzats. Jo, la meva vida, mai he tingut el pensament, ho he pensat que per anar al cine amb un xic m'anaven a tancar en un reformatori de monges, no? I jo crec que totes aquestes actituds i aquests comportaments que per a nosaltres formen part de la nostra identitat ja, pensar que podien haver estat motiu de càstig, te fan empatitzar molt, no? De fet, jo crec que, Pilar, si ho vol contar, té una anècdota amb una senyora del seu barri. Ah, sí, que jo crec que... Conta la anécdota. Es muy bonita. Pues pasan los años y pues hará 15 años, igual te engaño y son 17. No pasa nada. Vamos por Ruzafa y mi hermana me dice, oye, que aquí vive la señora Manola, que
que era una vecina de mi barrio de Monteolivete, de cuando yo era jovencita, ¿no? Que vive ahora en casa de su hija porque es muy mayor, tenía 90 y tantos años. ¿Quieres que subamos a verla? Y yo le digo, uy, sí, estupendo. Nada, allí nos vamos a ver a la anciana, ¿eh? Lo cuento así para poner en contexto. Dos mujeres ya mayores, como nosotras, vamos a ver a una anciana que recordamos de nuestra infancia y adolescencia. Y entro por la puerta y me dice, qué alegría verte, Pilarín. Además con el nombre, qué alegría verte, Pilarín, porque pienso mucho en ti. No quería morirme sin pedirte perdón por lo que te hicimos. Y yo me quedo, que ya ni me acordaba de las monjas ni nada, ni por supuesto del patronato porque no sabía lo que era. Pero ¿qué dices? Usted siempre se portó muy bien conmigo. Dije, no. A ti te hicimos la vida imposible y te hicimos sufrir mucho por hacer las cosas que ahora hacen mis nietos. Claro. Me parece que es una anécdota muy, muy bonita, que marca la distancia y el efecto también sobre aquellas generaciones aplastadas por la ideología, que al hacerse mayor han tenido que ver que sus nietos y sus nietas, Marta lo decía hace un segundo, lo que hacen es lo que hacía yo, o sea, pero lo hacen con normalidad y los padres van a recogerlos a la discoteca a las 5 de la mañana y el día de la noche de San Juan no vuelven, bueno, tú estamos en Alcira, ¿no? Y aquí debe pasar lo mismo. Pero... Sí, està clar, però per a aquestes dones que han sobreviscut tot això, no? És un esforç doble me quedé curta, ¿no? Es un esfuerzo muy más grande. Ético, es un esfuerzo ético reconocer el estar prisionero de un contexto histórico y asociarlo conmigo y cuestionar su propia actitud de aquella época para conmigo. Me parece desde el punto de vista ético una gran lección que muchas veces tendríamos que pensar que cosas que pensamos de otras cuestiones, lo ético nos tendría que hacer a veces rectificar, ¿no? Però és que al final ara treballem investigadores, supervivents, familiars de supervivents i familiars de dones que ja van morir per aconseguir que més dones puguen contar-ho. Per què ara? Pues bàsicament perquè ja era hora. O sigui, perquè portem 40 anys, en 2025 que es van complir, bueno, es compliran en agost, o sigui, ja 40 anys de la dissolució del patronato i encara ens està costant, encara que ja ho anem conseguint... Y yo 55 años, ¿no?, que estuve en el patronato. Pues ja, llena de cap, pues sí. Claro, 40 anys de silenci, que no han sigut 40 anys de silenci perquè hi ha hagut persones com Consuelo García del Cid, que porta des de 2012 que va publicar el seu primer llibre, o com Patricia Morini, que va començar també en Consuelo a contar, i com tantes altres supervivents i tantes altres investigadores. Però ja era hora que després de 40 anys d'un silenci, nosaltres sempre diguem de silencis imposats, perquè probablement moltes d'aquestes dones no hagueren escollit el silenci si hagueren tingut una altra opció. Aleshores ja és hora de que com a mínim, després podem entrar en reparacions, en procediments de justícia, però que com a mínim es parlara i que com a mínim les dones com Pilar tingueren el dret, el tenen i el veren acomplit de saber, de conèixer, com diu Pilar, de ficar els significants a la seva història. Perquè a mi personalment no me pareix just que ella no coneguera que estava en una institució que s'anomenava patronato o en un espai que s'anomenava centre d'observació i classificació. Després entrem en altres qüestions, però poder reconstruir la teua pròpia història i també poder allunyar-te d'aquesta por, d'aquesta vergonya, d'aquesta culpa de la que parlàvem abans, per a poder reconstruir-la, però també per a poder contar-la, per a poder articular-la. Aleshores, jo ho resumiria, per almenys per la meva part, en això, perquè ja era hora. También hay que pensar que hay una película que hizo mucho por el patronato y es Las hermanas de María Magdalena, cuando volvemos al cine,
Aquello que hicieron cuando vimos aquella película, creo que para muchas mujeres fue bueno, por lo menos lo fue para mí, un salto cualitativo. El cine está contando lo que me pasó en Irlanda, pero es que era un poco lo mismo. De hecho, yo recuerdo que cuando la vi la primera vez, esa película, dije, yo estuve ahí. Però han passat 23, era 2002 o 2012? Bueno, no recuerdo la data. ¿Qué va? 2002 o antes. Bueno, doncs han passat més de 20 anys i encara no tenim una pel·lícula en condicions que ens conte la història del Patronato. No existe aún. Bueno, pot ser que no tarde, no? Perquè a poc se va parlant més i més, però el que estàveu dient de que siguen les filles o les netes les que parlen és un patró que se repeteix en tot el que té a veure amb la memòria històrica, i moltes vegades han sigut les generacions que van darrere les que s'han atrevit per el que dèieu, perquè ja no tens eixa por que teníeu. Tú lo decías al principio, ¿no? Cuando conociste este tema, te enganchaste, o sea, quiero saber más, quiero saber más. Perquè nosaltres sí que jo crec que sentim d'alguna manera aquest deure també de mantindre la història viva, no? Sí, però, perdó. És un deute, nosaltres ho diguem, autoimposat, perquè el deure no el tenim nosaltres com a investigadores o no el tenen les supervivents o no ho té inclús tampoc els col·lectius de memòria. El deure, qui ho té, són les institucions, és l'Estat. I mentre l'Estat no està complint el seu deure i les seues obligacions, som nosaltres qui de manera individual però col·lectiva, en el moment en el que s'agrupem i treballem totes a una, estem assumint aquest deure que m'he imposat jo mateixa, que s'ha imposat Marta, que tantes altres dones al nostre voltant hem decidit assumir i tirar endavant en ell, però perquè qui realment té aquesta obligació no l'està complint. Sí, no, jo volia dir, perquè Maria ha dit totes, totes les dones, i a més és una cosa que sempre parlem, com és una altra vegada més les dones les que tenim la responsabilitat d'investigar i de transmetre la història de les dones, no? Com sempre ho diguem, on estan els homes que estudien el Patronato? Jo crec que és una història que afecta tota la nostra societat i que hauríem de ficar-nos tots a investigar. És una qüestió també que tenia en el guió, perquè després de llegir i d'escoltar veig que moltes d'aquestes dones, d'aquestes persones que han estudiat el Patronato són dones, i te preguntes fins a quin punt l'estudi de la història han interessat els efectes del franquisme en les dones, particularment. I moltes vegades són les pròpies dones les que estudien aquests efectes. Sí, en el Patronato passa i, de fet, sempre que anem a presentacions o sempre que parlem del Patronato, sempre ho dic jo de broma, però que és veritat, nosaltres les investigadores tenim un grup de WhatsApp entre totes i jo sempre dic, si algú home vol investigar el Patronato, el ficarem al grup de WhatsApp també, que no es preocupe, perquè, a més, jo crec que també una de les coses més boniques de tot el treball que fem respecte a la investigació sobre el Patronato és aquesta xarxa que hem creat amb les investigadores, però també amb les supervivents. Pilar, sempre ho diguem de Pilar, que Pilar per a nosaltres ja no és el testimoni de Pilar del Patronato, Pilar per a nosaltres és ja una part fonamental de la nostra vida. I sempre, avui anem les tres amb els pendientes... Ai, aneu a xoc. Clar, perquè van ser un regal de Pilar, o sigui que fins a això, com l'important que és ella ja per a nosaltres en la nostra vida i nosaltres en la seua també. Xiques, anem a fer una breu pausa. Tornem després de la publicitat. Ens havíem quedat parlant del paper de la investigació en redescobrir el que va significar el Patronato per a tantes i tantes dones, perquè les institucions no responen en aquest sentit. Pilar, has nombrat en diversos moments de la tertúlia aquest perdó al que assistireu en Madrid per part de la Confederació Espanyola de Religiosos el 9 de juny. Crec que va ser el primer moment en què algú va demanar perdó, este perdó va vindre per part de la institució eclesiàstica.
vas estar present allí. Com va ser este esdeveniment? Bueno, ese acto yo creo que fue consecuencia de mucho trabajo, tanto de las investigadoras como de, fundamentalmente, voy a decirlo así, de Consuelo García del Cid. Fue un trabajo muy laborioso que ha durado más de un año, que por nuestra parte creo que se ha intentado plantear exquisitamente y con muy buena voluntad de poder llegar a un buen destino, ¿no?, de ese acto de perdón. Y digo acto de perdón porque así es como lo plantean ellos. Es una cosa muy religiosa la de pedir perdón para luego seguir haciendo lo mismo. Yo siempre digo que cuando alguien pide perdón muchas veces ya tengo seguro que me lo va a volver a hacer, porque el perdón es muy complicado desde el punto de vista de la estructura del lenguaje para una psicoanalista, ¿no? Entonces fue algo muy trabajado y, corregirme si me equivoco, que me iban comentando a lo largo de todo el año que cada vez se convertía en algo más de restricción para nuestra presencia. De hecho, la estructura del acto se limitó a una intervención de Consuelo y unos testimonios en el escenario donde estábamos presentes pero calladas, y salía y al mismo tiempo un piano que estaba más alto que nuestra propia voz. Como espectadora de medios de comunicación, pues ya dice mucho cómo iba a ser. No obstante, yo que intento siempre creer en la buena fe del otro, citar a San Agustín me gustó, porque me parece que es digno de ser estudiado. El discurso del presidente de la Confer, tengo la sensación, y es una opinión personal, de que hizo un gran esfuerzo de redacción para complacernos. No digo que lo consiguiera, digo que él hizo un gran esfuerzo. Pero cuando llegó el testimonio de las tres superioras de las tres órdenes religiosas, para mí fue una tomadura de pelo. ¿Y por qué? No lo digo desde el punto de vista ideológico, lo digo desde el punto de vista de la estructura del lenguaje, porque mi trabajo es con la palabra. Y sé cuando el otro está mintiendo, cuando dice la verdad, cuando miente un poquito, no, porque tengo que escuchar muchos pacientes y tengo que saberlo en mi trabajo cotidiano. Y era un discurso partido en tres, que tenía una línea continua y que en la última parte del discurso estaba pronunciado por la superiora de actrices, que es donde estuve yo, pero que es psicóloga de profesión, y me pareció, y lo digo públicamente en un medio de comunicación, el atentado a la inteligencia más grande que puede tener un profesional. Y aquí hablo como profesional, no como superviviente, porque pretendía, y es lo que decía el discurso, si lo escucháis con atención, aplicarnos protocolos conductistas para sanarnos a nosotras, y no se plantean en absoluto el sanamiento de la institución, que sería la consecuencia directa del perdón. De todas las mujeres que he conocido, supervivientes del patronato y que forman parte, todas son muy inteligentes. Tienen neuras como vosotras tres, pero no diferentes. Bueno, si hay algo diferente es por la edad, pero no por la estructura mental. Y además, mujeres fuertes y con fortaleza psíquica, es decir, y esta señora nos estaba tratando de forma condescendiente, lo que entraba en contradicción radical con su propio mensaje de perdón. O sea, que nos pides perdón, ¿por qué? Si las taradas somos nosotras, ¿no? Y no ponía en cuestión en absoluto la institución
que había provocado esta cuestión. Hubo un momento antes, no sé si os lo he comentado, de subir ellas, de empezar el acto, que ella vino oye, ¿tú eres Pilar Dassí? Digo, sí, sí, sí. Dice, ¿y cómo estás y tal? ¿Eres psicóloga y psicoanalista? Digo, sí, sí. Y pues mucha alegría de conocerte, pues igualmente. Y me dice, pero tú estuviste muy poquito. Y yo dije, sí, estuve muy poquito en Adoratrices, pero de allí no me fui a mi casa. Ay, es verdad, es cierto. O sea, escamoteaba, quizás por eso fui tan fina cuando la escuché en el escenario, porque ella quería escamotear, como si yo fuera retrasada mental, la segunda parte, que es el cambio que hemos contado antes, de pasar de la calle Hernán Cortés al centro de clasificación en la avenida del Puerto. Omitía esa parte, es alguien acostumbrada a mandar y a producir efectos sobre sus subordinadas e imponer su voluntad. Claro, yo creo que allí fue el problema de que la sala no éramos subordinadas, que íbamos a cumplir su voluntad, sino más allá de nuestra voluntad, aquello fue un clamor. És que volia, abans de contar el que va passar en la sala, no s'hem d'oblidar, ja no només aquest dia, el dia 9, o com diu Ana Martínez, que és una investigadora de la Rei Juan Carlos, de la Universitat Rei Juan Carlos, que diu el dia del no. Ja no és el dia del perdó, és el dia del no. Però abans d'això, en aquest treball que comentava Pilar, van passar dos moments que jo crec que també van ser fonamentals. Un són unes declaracions del president de la Confer que, malgrat que en aquest acte del dia 9 canvia el seu discurs, prèviament, davant dels mitjans de comunicació, fa unes declaracions en les que parla de que l'existència del patronato va ser fruit d'un context determinat, dic jo, un context que va durar més de 40 anys i que d'alguna manera encara dura, no? En el sentit en el que dura aquest silenci o en el sentit en el que aquestes dones encara no poden donar el pas de contar-ho per molts motius. També va dir que, tot i que moltes dones havien contat el que havien passat en el patronato, que ells havien contactat també en moltes altres, que els deien que per a elles el patronato havia sigut una oportunitat personal i de promoció personal i laboral. I quin era? Crec que me deixa un... Sí, va dir que ell entenia que aquest procés era necessari perquè ell només amb que una dona se fora reparada, que per ahí tenia sentit el procés, però és que no estem parlant de que és una dona que de manera personal ha anat allí a demanar o exigir un perdó, parlem d'un sistema que va tancar a milers i milers de dones durant 40 anys. Això va ser un punt, i l'altre punt ve, si l'acte era un dilluns, el divendres d'abans. Claro que estaba yo en un pueblo de Navarra. Efectivament, jo te vas telefonar, tu no estaves. L'acte era el dilluns, el cap de setmana, òbviament, el personal de la Confer no treballava, moltes de nosaltres havíem de traslladar-se a Madrid, i el divendres estàvem tancant qüestions. I quan dic tancant en primera persona, no del plural, algunes supervivents, investigadores, un equip que s'estàvem encarregant, de certa manera, de tindre aquestes converses en la Confer, perquè no podem anar ni totes les investigadores que ja som, ni totes les supervivents que ja som, perquè si no se planten més de 100 persones allà a la porta de la Confer. Sí que vam estar en l'acte, però en el que eren les reunions no estàvem totes, estàvem un equip xicotet. Doncs divendres vam rebre una telefonada, en concret la vaig rebre jo, però a l'equip, en el que ens comunicaven que aquests àudios que comentava Pilar, que s'anaven a escoltar en l'acte, que havien de retallar. Havien de retallar tres qüestions. Per una banda, parlàvem d'una frase, d'un àudio que recordava totes aquestes xiquetes que van suïcidar-se
en el patronato, per una altra banda, parlaven que l'àudio de Pilar, que era el que tancava aquests testimonis, havia de canviar d'ordre. Elles ho argumentaven com, bueno, com Consuelo, òbviament, tenia i té un paper fonamental en tota aquesta lluita i sempre la mencionem perquè... I que era molt polític. Sense ella no... Exacte, però sense ella no estaríem així, però l'argument que me van dir abans de dir-me que tu eres molt política és que per a elles quedava molt bé començar en un àudio de Consuelo i acabar en un altre àudio en el que una supervivent li donava directament les gràcies a Consuelo. Que així ne quedava com molt redó, perquè l'àudio de Pilar era molt polític. I la tercera qüestió és que... I la més important, Sí, de fet sí, era que, bueno, que elles ja ens havien dit en les reunions que no podien parlar de bebès furtats. Nosaltres havíem dit que si elles en el seu perdó no volien recollir els casos de bebès furtats i els casos d'adopcions irregulars, bueno, evidentment ens pareix horrible, no? I estem completament en contra, però que en un espai on estàs donant veu a les supervivents... Clar, no tallar aquest testimoni, aquesta part del has de testimoni. retallar... Bé, la part de l'àudio de les suïcides, nosaltres vam accedir a retallar una frase. El que ens vam trobar el dia de l'acte és que havien retallat l'àudio sencer, l'havien eliminat. L'ordre dels àudios i del testimoni de Pilar sí que van poder mantindre-ho, però l'àudio de... Bueno, hi havia diversos àudios de bebès que feien al·lusions a diversos casos de bebès furtats. Alguns trossos van desaparèixer. Nosaltres vam manifestar aquest mateix divendres que estaven completament en contra d'eliminar això. Ja no només per les supervivents del patronato que anaven a Madrid des de diferents puestos de l'Estat, a les quals els havien furtat als seus fills, algunes encara no els han trobat. I havien d'escoltar, els havíem de comunicar aquest divendres en quina cara, mira, és que estan retallant aquest àudio i és que aquesta part de la teua història no la van a contar. Ja no només per elles, que evidentment també, sinó per tantes altres companyes de col·lectius, de bebès furtats, que ens han estat recolzant durant tot aquest temps en aquesta lluita per ficar en totes les agendes, en la pública, en la mediàtica, en l'educativa, el patronato, que ens estaven acompanyant i que havien d'escoltar que la part que més els afecta a elles directament, encara que els casos de bebès furtats que els afecten a elles podien produir-se en hospitals, en clíniques, en presons també, no s'anava a parlar d'això, perquè, segons deien des de la Confer, no era el moment. Bueno, part de les nostres reaccions, quan argumentaven que és que era un delicte, com si la resta de violències de les que s'està parlant no foren delictes, una de les contestacions, en aquest cas que va vindre per part de Consuelo, va ser, bueno, si això és un delicte, anem juntes a denunciar-ho a la Fiscalia. Però elles se quedaven en aquest argument de no és el moment. Tot això, sumat a lo que comentava Pilar, evidentment va fer que nosaltres anàrem a l'acte poc confiades. Poc confiades perquè ja estàvem veient que aquest perdó anava a ser un perdó a mitges. A mitges i un perdó en condicions. Si jo demane perdó, no fique condicions. I si jo demane perdó, en aquest cas ells com a església, en un moment determinat, crec que també va ser la Doratriu, va dir pedimos perdón siempre desde la oración. No estem parlant d'un perdó, o no hauria de ser un perdó catòlic, hauria de ser un perdó que s'eixira d'aquest mar de la religió i estiguem parlant d'un perdó dins d'un procediment de justícia restaurativa. I això no va ser un perdó dins d'un procediment de justícia restaurativa. Va ser un perdó dins de la religió. Sí, parlava de més Pilar, de com aquesta última intervenció de la superiora de les adoratrices atentava directament contra la professionalitat i també ha parlat abans de la importància de l'ús del llenguatge que té per a ella. I jo, una de les coses que quan ho comentem entre nosaltres sempre dic que és que jo crec que realment, no ho sé, ho dic de manera informal, però que pareixia que aquesta part del discurs no l'haguera revisat ningú, perquè a més hi ha un moment
que per a mi és el que més me va marcar, no? Que va ser quan va dir que el que volien fer era un procés de reparació moral, quan el Patronato de Protección a la Mujer del que parlava era de la dignificació moral. És que no estem parlant de que volem tornar a aquest procés, no? De la moral i de la moralitat. A més, també van parlar de fer una reflexió interna cap als seus arxius. No volem cap reflexió interna, el que volem i el que reclamem, i a més és una cosa que ja se va reclamar en aquestes reunions de les que parlava Maria moltes vegades, va ser l'obertura dels arxius. I la resposta també va ser no és el moment. Per tant, jo crec que això, aquesta importància del llenguatge i de les paraules que van utilitzar per a demanar aquest perdó que en teoria van demanar i que òbviament no va ser suficient per a cap de les persones, bueno, igual per a algunes sí, no, però per a la majoria de les dones que estàvem allí aquest dia. Pilar, jo volia preguntar-te, estem parlant d'un perdó en condicions per la part eclesiàstica, però abans estàvem parlant de les institucions, les supervivents continueu esperant una reparació institucional? Creo que el perdón eclesiástico era un primer paso necesario porque, creo que lo ha dicho antes Marta o María, no recuerdo, las órdenes religiosas eran las ejecutoras del Estado. Por lo tanto, el primer perdón que podríamos reclamar era de quien ejecutaba. Por ejemplo, no sé, podríamos decir que Eichmann no es el más importante de todos los nazis o de los campos de exterminio, pero sí era un máximo responsable en Austria, concretamente en Viena, que hizo barbaridades, ¿no? Entonces, se le pide a un sujeto particular que responda por una acción colectiva de muchísima prestancia. ¿Qué es lo que negaban con el perdón? ¿Alguna chica se podía sentir ofendida? No, era absolutamente perverso todo el sistema. Entonces era un primer paso, pero no el único. Un siguiente paso es quien dictaba las órdenes que ellas ejecutaban, que era, si no lo tengo mal entendido, el Ministerio de Justicia. Por lo tanto, lo siguiente que hay que abordar es la responsabilidad civil, política, tanto de la época del franquismo como ya de la transición, porque esto dura 10 años más después de la transición, incluso hay... se transfieren responsabilidades a las comunidades autónomas o a los países históricos, y es un siguiente paso. Pero es que habría otra reparación que no es moral, como muy bien decía Marta, es ética, y que tiene que ver con que esas órdenes religiosas siguen actuando a fecha de hoy con mujeres migrantes y siguen haciendo lo mismo y pensando lo mismo. Para mí la importancia que tuvo el testimonio de las superioras fue confirmarme en mi duda de si habían cambiado algo. No, seguro que tratan a las mujeres migrantes o con dificultades de prostitución o situaciones complicadísimas de la misma manera que a nosotras. Las tratan igual. De hecho, de mi discurso, lo que creo que les molestó es que yo terminaba diciendo que el dinero que reciben del Estado para seguir haciendo esta cuestión tenía que ser supervisado por comités de ética para saber cómo lo invierten. Y desde luego no le pueden decir a una chica que haya venido de un país sudamericano o de Ucrania y se haya encontrado deslocalizadísima y haya pasado no sé qué, que es que ha cometido un pecado. Me parece repugnante. Repugnante hoy, pero además perpetúa el machismo, el facherío, las posiciones sociales y perpetúa un montón de cosas
que si no arreglamos, ya vemos lo que pasa en la política en los últimos meses, que de nefastas conseqüències para mucha gente, no? Xiques, hem arribat al final del programa, a mi se m'ha passat volant, queden molts temes que podríem tractar, però sí que en l'últim bloc sempre m'agrada deixar missatges de futur, com que estàvem parlant de la importància de seguir parlant, i Pilar ho ha dit des del primer moment del programa, de fer aquest exercici de memòria històrica i democràtica i col·lectiva. Bé, m'agradaria que deixareu un últim missatge sobre la importància de seguir posant-li veu a tantes històries silenciades i, com dèieu abans, fruit d'un silenci imposat. Sí, jo crec que sempre que algú ens demana fer una última reflexió sempre fem la mateixa, i és que li diem a tots i totes les que estem veient-nos que pregunten en sa casa, que pregunten a les dones del seu voltant, perquè una vegada comences a preguntar te n'adones que moltes de les dones que tenim al nostre voltant tenen una història que contar, que mai han contat, primer perquè mai han sentit que era lo suficientment important com per a contar-la, i en segon lloc perquè moltes vegades s'han sentit que no anaven a ser cregudes. Aleshores jo crec que la reflexió que sempre nosaltres llancem és que pregunten i que creguen a les dones del seu voltant. Sí, que hem de continuar, perquè parlàvem d'aquest acte de la Confer. És històric, ho has dit, que l'Església en aquest país demani perdó, ja sabem les condicions, però també és històric que en aquest cas jurídicament les víctimes, parlem de víctimes com a categoria jurídica, que reben aquest perdó, les supervivents, el neguen. No són víctimes, no són subjectes passius, són dones en la seva pròpia veu que poden contar la seva pròpia història i poden decidir que sí i que no en la seva pròpia història. Aleshores, preguntar en casa, però sobretot escoltar-les a elles, perquè les tenim vives per a poder contar-nos la seva història i per a poder decidir sobre la seva història. Nosaltres sempre diguem que el que fem al final és acompanyar, ni donar veu, ni... Bueno, pues sabem escribir, escrivim i ja està, no? Però escoltar-les, sobretot per una qüestió fonamental, perquè per què costa tant i per què ens ha estat costant tant traure el patronato a la llum, perquè mai serà el mateix dir a mi em va passar això que dir a mi també em va passar això. Aleshores, quantes més supervivents donen el pas, continuaran així més supervivents perquè més dones sentiran recolzades i sentiran que no són les úniques. I ja que estem parlant de donar veu a les supervivents que encara les tenim així, Pilar, tanques tu la tertulia. Yo creo que voy a decir algo que siempre digo. Se puede dudar del testigo, pero el hecho de dar testimonio, sabemos desde Primo Leví, Jorge Semprún, que el testimonio nos trasciende. No es solo nuestra voz, sino es la voz de muchas mujeres que no pueden hablar, que no saben cómo hacerlo, pero precisamente de lo que se trata es que aprovechar, y más vosotros jóvenes, que todavía estamos vivas, comillas, para sacar de nosotros todo ese saber de memoria y transmitirlo. Porque creo que los pueblos lo hace la transmisión. Hay una cosa que dice Freud, y es que para entender a un sujeto hace falta saber de 3 generaciones. Quien no sabe de las generaciones anteriores no puede comprenderse a sí mismo. Moltíssimes gràcies a les 3, ha sigut un gran plaer, de veritat, gràcies. A ti. Nosaltres acabem així el programa d'avui, ja saben que prompte tornarem amb noves edicions de Parlem Clar.